Parlem de teatre, la 52a edició de la Fira del Llibre de València, així als Jardins de Vivent, i ho fem amb Gemma Miralles, que ens presenta de Suquena Naiman, Premi Eduard Escalante, Ciutat de València, que ha sigut publicat per Edicions Bromera. Gemma, bon dia, benvinguda, gràcies. Presenta de Suquena Naiman. De Suquena Naiman parla de les restriccions a través de les prohibicions i de la persecució de la cultura i de la identitat del poble morisc. El marc de l'obra és abans de l'expulsió dels moriscos en 1609 i després de l'expulsió. És la història d'una família, les protagonistes són tres dones i veurem com aquestes dones pateixen l'abandó en diferents formes i com s'han d'enfrontar a moments vitals i molt importants en les seues vides. I és un poc la darrera generació la que fa un canvi i decideix no viure amb l'odi i intentar que el seu arbre tinga unes branques sanes i fortes. Una reflexió històrica, però també un cant a la diversitat, suposo. Sí, és, evidentment, quan llegeix l'obra, les connexions amb el present són immediates i està clar que sempre repeteixen, per desgràcia, les mateixes històries, no? de guerres, d'emigració, d'expulsió, d'enfrontament de religions i diguem que pues això és... Com va sortir l'obra? Perquè l'obra ha sigut estrenada. L'obra està estrenada. L'obra estem assajant-la i s'estrenarà ben aviat. L'estrena oficial és en la Mostra de Teatre d'Alcoi, el 31 de maig, i abans es fan dues preestrenes i estem assajant-la. Sí, aquí esteu ja. Sí, tenim també actuacions previstes. La temporada que ve estarem a València, al Teatre Rialto, o sigui que tot està ja en marxa i està a punt d'estrenar-se. Va néixer com a test dramàtic, no va ser fruit de ninguna improvisació, que és com ara. Normalment els llibres de teatre ara tenen una gènesis al contrari, no? Partixen d'una improvisació, se fa la funció i després passen a negre sobre. Va néixer com a test. Sí, en aquest cas, des de feia temps que estava pegant-li voltes, bueno, sabeu que és la meva primera obra, jo no m'havia atrevit mai a escriure, però vaig pensar que si no estava de més. Teatral, sí que tenia. Sí, havia escrit alguna cosa, però la meva feina sempre havia estat com a actriu i com a directora. El que passa és que em vaig animar i ha vingut una miqueta tota l'hora, no? Pues això, que el text es publica ara, el premi i també la posada en escena, no? I l'estrena, o sigui que... Què té el coi perquè és que en tants actors? Això és l'aigua? Ai, doncs... Pues, això és la gran pregunta, però sí que és veritat que hi ha una tradició teatral i que pues, és cert que... Jo crec que m'imagino que en el seu moment hi havia tants teatres en Alcoi, era una ciutat industrial tan activa a nivell cultural, que jo crec que això sí que d'alguna manera s'ha quedat, no? en el nostre poble i es continua la tradició, perquè no deixen d'eixir actors. Primera obra, però com ha sigut el procés d'escriptura? Eixa carpinteria, eixa dramatúrgia, com ha sigut costós? És clar, com no puc parlar d'altres experiències, no ho sé. El que sí que és cert és que per escriure l'obra vaig documentar moltíssim i llavors és com que vas forjant en el teu cap, vull dir, llegint molt i introduint-te molt en el tema, i hi ha un moment en el que penses que ja estàs com preparada per escriure, perquè tens ja la motxilla plena i estàs ben documentada. I llavors realment, un cop que ja està fet un poc l'estructura, va ser relativament fàcil, però sí que és cert que crec que no haguera estat possible si no m'haguera vist segura de tindre una bona documentació i d'una bona informació. Gemma, el teatre, com a gènere literari, sí, es llitja a les escoles, però al lector adult li costa molt anar a la biblioteca o anar a la llibreria i adquirir un llibre de teatre i posar-se a llegir. Per què? No ho sé, però sí que tens tota la raó, perquè, no sé, persones que no estan vinculades al món teatral i que s'han enterat que he publicat una obra de teatre, és que jo no soc lector de teatre, és que a mi el teatre em costa, però jo crec que es queden més com amb una, no ho sé, amb una idea que tenen, però que no està fundamentada, perquè realment
no, crec que no s'han posat a llegir molt teatre i han decidit que no connecten amb això. Jo crec que és una falta de costum i que realment, i per desgràcia, el teatre encara no està a un nivell com en altres llocs que forma part de la cultura i que és una cosa que no cal ni... Vaja, que tot el món la té com a seua i que la llig va a veure i crec que és això, és un poc una falta de costum, però com tot, poquet a poquet, no? Una manera de trencar-la és apropar-se a De Sukeia a Naima, de Gemma Miralles, i llegir-la. Exacte, Premi Eduard Escalantes, és Premi Ciutat de València, Premi Eduard Escalantes de Teatre. Gemma, ha estat un plaer de parlar amb tu i parlar de teatre així a la Fira del Llibre de València i una bona ocasió per a dir que els llibres de teatre també són molt importants. Exacte, i també convidar-vos a veure l'obra, que també és estrany que es produeixi a la part. Hi ha una fitxa de l'espectacle, este serà l'elenc i l'equip que contarà la funció. Exactament, sí. Per això te preguntava jo, ja s'ha estrenat? No, estava ahir, però ja ahir Pepa Miralles, Pep Sellers, Vicent Pastors, Gemma Miralles, Marta Xiner, Rafa Segura i Inés Gimeno, és l'elenc artístic. El repartiment, sí. Molt bé, doncs un plaer i molt d'èxit de Sukeia Naima, tant en el llibre com en la funció. Moltíssimes gràcies, vinga. Ea, ea.